Des de la Paeria de Balaguer s'estan ultimant els preparatius per poder celebrar la segona edició d'un festival Llavors que aquest any col·labora amb el programa Suport a la creació de Fira Tàrrega. Formen part d'aquest programa la companyia lleidatana Les Cícliques, que actuarà el divendres dia 3, i la companyia Kernel Dance Theatre, que des de dilluns s'ha instal·lat al monestir cistercenc de les Franqueses, a Balaguer, on està duent a terme la residència artística de l'espectacle Long, que es podrà veure el dissabte dia 4. L'espectacle Long parla de les diferències subjacents a diferents cultures, però sobretot de les seves potencials semblances. Ho explica Alma Steiner, membre de la companyia. Ens estem preparant un espectacle que es diu Long, que depèn molt del punt de vista que vegis, de la cultura que vinguis, veuràs una cosa o una altra. Long en xinès vol dir drac i en anglès, com sabem, vol dir llarg. Llavors estem treballant amb el binomi Orient-Occident i amb la figura del drac. El drac a Catalunya té una imatge molt més com dolenta i que parla més del foc i té un color també molt concret, i a Xina és el contrari, és aigua i és benevolença. Llavors estem treballant amb aquest binomi. La disciplina és la dansa contemporània, però utilitzem moltíssim l'escenografia, la llum i la música. Llavors dansa, però llum, música i escenografia juguen molt. Aquest espectacle s'estrena a Tàrrega com a espectacle de suport a la creació, però aquí estem fent com una prèvia, o sigui que els que vinguin de Balaguer tindran una primícia del que és l'espectacle ara. Un altre dels membres de la companyia, Jun Ji-sun, ha parlat de la residència a Balaguer. La veritat és que és l'última setmana abans de l'estrena a Fira Tàrrega, així que estem en un procés ja de tancar la peça i de perfeccionament, així que ens va molt bé perquè Balaguer ens ofereix una setmana de residència tècnica. En aquest cas, al monestir estem fent un site específic, que també és un format que la peça permet fer més endavant. Per la seva banda, el paer de Cultura Arnau Torrente ha definit l'estada com una oportunitat per a les companyies, però també per la ciutat. De fet, és una cosa que ja volíem iniciar l'any passat, el fet d'oferir espais per fer residències artístiques. L'any passat va anar com va anar, amb el tema de pandèmia va quedar truncada un acord amb una companyia de Lleida per fer una residència al teatre, i aquest any es va tornar a obrir aquesta possibilitat, i de fet, amb aquest conveni que tenim amb Fira Tàrrega, doncs el que fem és que totes aquelles companyies que formen part de suport a la creació que ho desitgin, doncs poder-los oferir espais. En el cas de la residència que té lloc a Santa Maria les Franqueses aquests dies, de la companyia Kernel Dance, doncs en principi ho haurien d'haver fet al teatre, però quan van veure aquest espai i tenint en compte que havien d'actuar precisament al monestir, doncs van ser ells mateixos que van dir doncs ens sembla fantàstic poder fer la residència aquí, i crec que és una oportunitat tant per les companyies com per la ciutat, perquè reinventem els espais i donem altres usos que potser en un primer moment no havien estat pensats per això, i activem també econòmicament la ciutat perquè tenim 5 persones i tot el seu equip tècnic que durant 4 dies estan aquí a la ciutat allotjant-se, anant als comerços, anant a la restauració, i per tant tot és una reactivació. A banda d'aquestes dues companyies emergents, Les Cícliques i Kernel Dance Theatre, Toni Jodar, amb Explica Dansa, Peix, de la companyia Hotel Locandi, Mabel Olea, amb The Art of Contemplation, el cabaret Delicatessen de Nilac, o les cantants Marala Trio, Meritxell Nederman o Rosa Pou, completen un programa on la dansa i les arts del moviment en són el pal de paller. La situació meteorològica ha portat finalment a l'organització a fer alguns canvis al programa. El més destacat és el fet que els espectacles de divendres es traslladaran a l'interior del monestir per evitar possibles inclemències i la suspensió d'actes. Amb aquest canvi, però, no serà possible veure la instal·lació artística Range de Jou Serra, que es traslladarà al Festival Forma, que tindrà lloc a l'octubre. El programa sense del festival i la reserva d'entrades es poden veure i fer a la web llavors.balaguer.cat.